Gràcies, senyor president, senyories. En primer lloc vull felicitar-lo, senyor conseller, per el seu nomenament, per el seu doble nomenament, perquè segurament serà de les poques persones que forma part d'un govern i en un mes ha sigut nomenat dos vegades per al mateix govern, per tant és doble la felicitació del seu doble nomenament. Salude també una de les seues frases que rescate, altres preferís no comentar-les, en el sentit de reconèixer que el model anterior no servia. Vostè ha dit que vol canviar el model, que és una nova etapa i que és un nou model basat en la transparència i en el diàleg. Gràcies per reconèixer que l'anterior model era un model fosc, no transparent i totalitari, amb falta de diàleg. Suposo que no se li escapa la importància de la seva conselleria i més en els temps que corren de profundíssima crisi que ha fet que moltes persones i moltes famílies en aquesta comunitat estiguin passant-ho molt malament. En benestar social, que és el primer que vostè s'ha referit, hi faré primer el panorama. 600.000 aturats i aturades, persones que no tenen treball. D'estos 600.000, 200.000 no tenen prestació per desocupació i d'esta xifra, pràcticament la meitat, a la que ja se referia el senyor Torres, no tenen cap tipus d'ingrés en la seva unitat familiar. Esta és la radiografia dramàtica d'una comunitat que ha destruït ocupació per damunt de la mitjana estatal, d'una comunitat que ha fet una política econòmica que ha portat a este desastre per damunt de la mitjana estatal. Front a això, la seva acció de govern és que la renda garantida de ciutadania, que és tot menys garantida, en 2009 aplegarà a 4.000 persones i en 2010 a 5.300 persones. Jo no sé, senyor conseller, si la relació de xifres que n'hi ha entre 5.300 persones que l'any passat van cobrar la renda, van ser titulars en realitat, perquè cobrar-la la cobren en prou de retard, però en fi, van ser titulars del dret de renda de ciutadania front a 100.000 persones, 100.000 famílies que no tenen cap tipus d'ingrés, 200.000 aturats que no tenen prestació. I d'això, de 100.000 per un costat i 200.000 per altre costat, només 5.300 són titulars de la renda de ciutadania. Jo crec que només les xifres esgarrifen i haurien de fer-li reflexionar sobre si veritablement el tema de la lluita contra la pobresa, que organitzacions fins i tot com Càritas denuncien perquè se fan càrrec de molta d'aquesta pressió social que fa la pobresa, si és una prioritat per al seu govern. És una prioritat? El nou model inclou que anem a acabar en els saraos i en les festes estúpides on sols poden gaudir una mínima part de la població que s'ho pot permetre i anem a atendre a les persones més vulnerables de la societat? Vostè pensa que està compensat això? En altres comunitats autònomes dediquen 5 vegades més d'esforç en termes relatius a la renda d'inserció o renda de ciutadania o com se diga en altres comunitats autònomes. Som els penúltims per la cua en aquest tipus de protecció social i això no és una bona carta de presentació per a vostè. Jo entenc que vostè acaba de començar, però sí que m'agradaria que se pronunciara sobre això, perquè clar, la frase de vostè de que no n'hi haurà retalls a mi no me tranquil·litza, senyor conseller. Vostè va aixir a la premsa a dir no n'hi haurà retalls en benestar social, però no me faltava que vostè retallara. Entonces, què seran? De 5.000? En comptes de 5.000 seran, no sé, qui seran els que cobraran? Un sorteig farem, una loteria? Clar que no pot vostè retallar, vostè heu d'augmentar el seu pressupost. I jo vull sentir-li parlar així en esta trona sobre què pensa fer en el pressupost que ens presentarà d'ací uns mesos, perquè vostè té l'obligació política i moral de pujar aquest pressupost per a que la gent que ja s'ha caigut de la xarxa de tindre un treball no se caiga de la xarxa social i s'estavella contra terra, perquè això és una prioritat d'una societat madura, democràtica i solidària. No sé si per a vostè també és una prioritat que els serveis socials municipals tinguin finançament. No sé si se pelearà en aquest Consell per a que aquests ajuntaments, que són els primers que atenen els casos de pobresa i els primers que atenen els milers de drames que n'hi ha als pobles i ciutats, tinguin una dotació pressupostària suficient i una consideració, perquè resulta que els seus antecessors se van dedicar a desprestigiar i a desmuntar la xarxa de serveis socials perquè era sospitosa. Clar, si és que aquella gent que treballa amb gent pobra és sospitosa, no van en Ferrari, des de luego, i no tenen glamour. La seva antecessora, des de luego, no tenia en això una prioritat. Jo espero que vostè parli d'això. De dependència, sobre el que vostè ha dit sobre la dependència, no contestaré les seues paraules perquè me pareixen un sarcasme de mal gust. Segons l'Observatori Nacional, en 2009 teníem un 0,5 de nota sobre 10, igual que en el col·le, 0,5, i en el 2010 un 2. En els dos casos, un molt deficient. No sé si se'n recorden les seves senyories de com funcionava això en el col·le.
N'hi ha comunitats autònomes, com Castella i Lleó, Castella-La Manxa, o País Basc o Aragó, que tenen notables alts i excel·lents. És a dir, sí que se pot fer una altra gestió. S'ha parlat molt en aquesta cambra de dependència. S'ha parlat molt de com se desviaven els fons per a omplir els grans geriàtrics vinculats a una gran família d'esta cambra. Que quan vostès parlen de família, a mi se me passen els pèls de punta. I sobre això tornaré després. I jo li dic, salude que vostè diga que va a prioritzar altres despeses. Clar, ja han fet el negoci que tenien que fer-se veu i ara van a estalviar diners. Però jo crec que no és una bona carta de presentació i ser molt deficient i les més de 4.000 queixes que han aplegat a la sindicatura de greuges. I és més, és 4 milions d'euros que darrerament s'han perdut per la seva mala gestió de fons del Ministeri, que altres comunitats autònomes no perden. Tampoc la discapacitat sembla ser que siga una prioritat del seu govern a comptar pels impagaments, tant en la discapacitat física com, des de luego, en la salut mental, que és una de les grans assignatures pendents d'aquest Consell, tant des de la Conselleria de Sanitat com des de la seva conselleria. Li vull preguntar també si té alguna previsió sobre vivenda social. Pensa fer alguna política de vivenda social. Els desnonaments són diaris. Diàriament se desnona la gent, se desàucia la gent de les seues cases. Vostè pensa fer alguna cosa respecte a aquesta gent que perd la seva casa, damunt encara té un deute en el banc per una legislació absolutament injusta i que se queda en el carrer? Pensa fer alguna cosa, a lo millor en la caixa que encara ens queda, que no han vostès perdut del tot, que és la CAM, per exemple, les cases que tenen allí, les vivendes que estan embargades, se'ls puga oferir a la gent a un preu assequible de lloguer? Té algun plan al respecte? I entrem en justícia, que vostè s'ha dedicat molt de temps a lo de justícia. Ha criticat el govern central, ha parlat del consum energètic, bé, està bé, vull dir, està bé la transversalitat esta del Consell, de tal, en el galimaties que han fet vostès de competències, doncs està bé que el conseller de Benestar Social ara parli de consum energètic, de material sobrepedido i de videoconferències. I aquí li tinc que recordar una altra vegada, com vaig fer als seus antecessors, les dues velocitats que té en esta comunitat la justícia. A vostès els encanten els edificis plens d'aire. I nosaltres tenim edificis grandiosos, de ciutats de les justícies noves, en molt d'aire, perquè s'agrada a vostès omplir els edificis d'aire, i tenim jutjats que s'estan caigent, que estan en situacions infrahumanes, on no n'hi ha ni calefacció per a treballar en hivern, ni n'hi ha les més mínimes condicions de salubritat per a que els funcionaris treballen. Eixa és la doble velocitat que tenim quant als edificis. Però, a més, quan vostè parla de l'expedient electrònic, jo li tinc que recordar la justícia de papers sense papers que tenim en esta comunitat. Malauradament, en esta comunitat, la justícia sense papers no és una qüestió digital, és una qüestió literal. I és que els jutjats no tenen papers ni per a treballar. No tenen el material indispensable per a cosir expedients. Els jutges fabriquen estanteries en caixes de cartó. I això són titulars de premsa que han omplit l'últim any els diaris de major tirada de la nostra comunitat. I vostè parla de l'esforç de la Generalitat en la justícia gratuïta i és un sarcasme, senyor conseller. L'esforç l'estan fent els col·legis d'advocats i els advocats d'ofici que porten trimestres sense cobrar, que cobren tard, que cobren una misèria, però que, malgrat això, atenen tots els dies a la gent sense recursos per a que tinguin tutela judicial efectiva. Però quin esforç de la Generalitat si no estan vostès pagant? I jo ho entenc, que vostès no tinguin diners perquè se ho han gastat tot en els seus saraus, però vinguin així i reconeguen-ho. Vinguin així, siguin valents i diguin no tenim diners, se ho han gastat tot en xampany i en festes i ara no tenim diners per pagar la justícia gratuïta, la justícia no gratuïta, el benestar social, la renda garantida, etc. Eixe és el tema. Eixe és el tema. No la queixa que vostè fa al govern central quan vostès tenen 15 jutjats, oficines judicials adjudicades i no les posen en marxa. I ho diu vostè, a més. No podemos crear más juzgados. Vostè ho diu. No podemos crear más juzgados. I ve a queixar-se. És que Zapatero no me manda jueces. Zapatero li envia jutges. Però vostè no posa funcionaris, ni taules, ni ordinadors. Què vol? Que vinguin jutges d'adscripció territorial? A què? A on? A quina taula? En quins funcionaris? Com vol vostè que treballin? Que l'editen pels jutjats? Però si el decà de jutges de València li ho ha dit, Pedro Viguer li ha dit que això no és la solució, que se necessiten més jutjats, com és possible que no s'hagin augmentat els jutjats de lo social amb la litigiositat que n'hi ha en totes les empreses que estan en concurs d'acreedors, en tots els despidos que està havent, en tota aquesta conflictivitat, tenen la mateixa plantilla que tenien.
Això no és possible, senyor conseller, i vostè no pot solventar això en els jutges d'adscripció territorial perquè sap que és una d'aquestes maniobres per a guanyar el discurs i tirar-li al grup al Zapatero, però vostè té 15 oficines judicials per a ells i no les posa en marxa perquè no vol, o perquè no pot, però res que no hagueu. Vinga, si siga valent i diga, no puc, no tinc un gallet, no tinc diners, si ho hem gastat en festes. I per lo menos direm, bueno, pues anem a veure com hi sim d'esta. Però vostès no reconeixen, no reconeixen, i volen tirar-li la culpa a un altre, de la seva mala gestió. I per últim, en solidaritat, quan vostè parla de la gran excel·lència en cooperació, jo sí que espero que això del nou model se posi en marxa, perquè la cooperació, i després en parlarem més, no ha sigut precisament una bona mostra, ni un model de transparència en la gestió, ni un model de solidaritat en este govern, en l'anterior govern, i espero que en este això també canvia. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Oltra. Gràcies, senyor president. Senyor conseller, que ja hem dedicat un temps a la justícia i un altre benestar social és indicatiu d'algo, sí. És indicatiu que nosaltres tenim 10 minuts i vostè parla tot el rato que vol. Així és que a mi m'agradaria que la pròxima vegada començara la seva intervenció en un poquet més de rigor el que correspon a una persona seria, com ha dit vostè que és. Aleshores, també ens ha dit que el model, que no tenim model alternatiu, que no li hem fet propostes. Li recorde que això és una compareixença i és una iniciativa de control, on vostè és el que ve ací a dir el que pensa fer, perquè vostè és el membre del govern i nosaltres estem en l'oposició. I per tant, jo entenc que són les seves primeres sessions i això s'ha d'acomodar tot, però per tant li agrairia que cada un farem la nostra funció. La nostra és preguntar-li, inquirir-li sobre quina va ser la seva acció de govern i la seva és respondre, no fer-li una sessió de control a Zapatero, que per això ja està al Congrés dels Diputats. Això és per començar una qüestió merament per començar a entendre-nos. No? A partir d'ahir hem parlat de justícia poquet de temps, perquè tenim poquet de temps, però li hem dit coses a les que vostè en la seva rèplica no ha fet menció. Li hem parlat de les plantilles insuficients i mire, li ho diu el CESIF, no estic parlant així de ninguna associació sospitosa. El CESIF li diu a vostè que 85 places són poques front a les 562 de l'any passat. 7 vegades menys places que l'any passat. I el CESIF, sindicat gens sospitós de res, li diu que això és insuficient per als jutjats. També li hem parlat de la doble velocitat, de en quina situació estan els jutjats. I mira, me ve molt bé l'exemple que ha posat el senyor Torres de Vila-real, perquè en Vila-real efectivament n'hi ha un jutjat a mig fer i caiguent-se, però al costat tenen un edifici que vaig veure l'altre dia, que és un edifici ple d'aire, una biblioteca sense llibres, ni un llibre, he estat, ho he vist, perquè ho havia llegit en la premsa, però ara ho he vist. I aleshores, quan vostè diu que no tenim models alternatius, clar que tenim models alternatius. Segurament un govern responsable no construeix un edifici buit i té al costat un edifici caiguent-se que és necessari una ciutat de la justícia, uns jutjats per a una població com a Vila-real. Clar que tenim model alternatiu i vostè diu, és que jo vull parlar amb vostès, molt bé, parlem-ne, però el primer que vostè té que vindre a dir és ens hem enganyat, ho hem fet mal, reconega els seus errors. Vostè vol parlar, no vol fer política, però ahir arrea la cresta a tot el món i se queda tan ampli, diu, i ara parlem, després d'arrear-li en la cresta tot el món. No, així no funcionen les coses, oiga. Si vostè vol que parlem i parlem de models alternatius, reconega primer que vostès ho han fet mal, que han prioritzat mal els diners, que quan la cosa, tenien que haver fet vostès polítiques econòmiques i així n'hi havia gent que li dèiem, no refie tota l'economia al ladrillo, diversifique, faça una política econòmica sostenible, vostès estaven així llogant els gossos en llonganisses i ara no tenen un gallet en l'arca, vinguen així, diguen-ho, tant de Ferrari, tant d'Àgora, Àgora, un altre edifici, cal que tenim models alternatius, no haver-se gastat els diners en totes aquestes coses. Mire si té vostè paper pels jutjats, mire si cap paper en l'Àgora, un altre edifici ple d'aire i ben grandot i ben car. I és que no tenim jutjats, no tenim diners perquè se ho han gastat vostès malament. I aleshores, per a parlar, el primer que tenen que fer vostès és reconèixer. I jo li he preguntat, vostè diu, els jutjats no són necessaris. I quan era secretari de Justícia dia, l'austeritat és per a tots, però després sí que li els demana Zapatero. En què quedem, senyor Cabré? En què quedem? Jo sí que crec que són necessaris els jutjats. I el paper també, i no és ninguna tonteria. I sí que falta paper. I els advocats tenim que escriure les modificacions que se fan sobre una declaració perquè te diuen que en una fotocòpia ja no en poden fer més. I això està passant tots els dies i la gent que treballa en la justícia ho sap i no passa res, no hi ha ningun problema. Sí, n'hi ha molts problemes, n'hi ha molta gent pobra en la nostra comunitat, n'hi ha 200.000 persones parades que no tenen prestació i la meitat d'aquesta xifra, famílies que no tenen cap ingrés
i vostès donen la renda a 5.262 persones en el 2010. 5.200 persones en el 2010. Eixa és la renda garantida. I clar que podem parlar de moltes coses, però reconeguen vostès. I tenim models alternatius, li ho hem dit, la dependència, per què no se va instrumentar des del principi a través de les xarxes de serveis socials municipals? No s'hagueren gastat vostès el dineral en fer una xarxa paral·lela perquè vostès no se refiaven, sobretot el senyor Cotino, no se refiaven dels serveis socials municipals i entonces van fer una xarxa paral·lela, a més privatitzada, que això ha gravat moltíssim i ha costat molts diners als valencians i aquests diners podien haver sigut ajudes. I no fer clientelisme i enxufisme, que ahir ha entrat molta gent per fer-los la campanya a vostès. Reconeguen que han fet un ús partidista dels diners públics. Reconeguen que han estat treballant sense transparència. Reconeguen les seues errades i coses que no són errades i moltes vegades mala fe en la seva gestió política i aleshores podran tindre diàleg amb els altres. Però el primer que té que fer uno és fer un acte de contrició i de veritat i dir-li a la gent que s'ha gastat els diners en tonteries, que s'ha gastat en una xarxa clientelar els diners de tots els valencians per a perpetuar-se el poder. I després ja parlarem, senyor Cabré.